La Sala Crespi encara una nova etapa amb la voluntat de renovar-se. La nova Junta del Casal de Sant Pere té la intenció de reactivar una sala relacionada històricament amb el teatre de barri. Els primers passos d'aquest rentat de cara ja s'han fet, una entrada i un vestíbul redecorats, un nou logo i la voluntat d'obrir la Sala Crespi a noves disciplines per atraure nou públic. En aquest sentit, la crisi del coronavirus pot esdevenir una oportunitat. Com que hi ha aquesta crisi, hi ha molta gent que està buscant un teatre, val? Llavors, nosaltres, al ser un teatre petit, les nostres despeses d'obrir-ho no és el mateix que un teatre més gran. Llavors, hem vist que estem donant sortida a molts projectes que per culpa d'aquesta crisi s'havien quedat estancats i que no tenen altres llocs on poder anar. Un exemple d'aquesta nova filosofia és la residència que el Ballet Contemporani de Catalunya està fent aquests dies i que els portarà a estrenar el seu espectacle Show Antitempo a finals d'octubre. Clar, perquè estigui activa, que costa, doncs està obert a molt tipus d'activitats que hi poden haver aquí, des d'actuacions com ara que tenim un ballet, a les actuacions d'aquí del grup de teatre, com si hi ha una presentació d'un llibre, un col·loqui o el que sigui. És a dir, generar activitat. La Sala Crespi està acabant de preparar el programa d'aquesta temporada. De moment, la continuïtat d'un dels pilars de la sala, el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre, està assegurada.